L'obra, com deia l'Àlex, que és, una, és un privilegi, la música i l'òpera contemporània, perdoneu, perquè per un director o per un dramaturg tenir l'oportunitat de treballar amb un compositor viu, pels que ens agrada l'òpera, doncs és estranyíssim. I normalment sempre les dificultats d'un director, d'un escenògraf, d'un dramaturg són la reinterpretació d'un llibret ja conegut per molts de nosaltres o per la majoria de nosaltres, aleshores diguem, el repte és un altre. En el cas d'una òpera contemporània nova, el resultat avui en dia és molt ric generalment, perquè el director treballa amb un compositor i amb un concepte d'espai i fa que tots els conceptes, que tots els elements que fan d'una òpera algo vibrant, algo avui amb tanta rabiosament contemporani, vull dir, important, vigent, que tots els elements casin i que tingui sentit el que estem escoltant, el que estem veient en el segle en el que vivim, no només el que ja sabem, que segurament ens agradaran les produccions d'òperes que coneixem i que tenen el seu plaer estètic, però a més veure la novetat d'algú que està posat en escena amb rabiosa actualitat. No? En aquest sentit, amb el Luca i amb l'Àlex, vam fer un treball espectacular en un sentit de creació més propi a la creació, que és artística, que és que el Luca va composar la partitura partint d'una idea conceptual que l'Àlex li proposava d'una direcció d'escena, d'una posada en escena, amb una idea que havien parit entre l'Alfons i l'Àlex, amb la idea de l'Alfons, que ara veureu a les fotografies. És important que entengueu, i que entenguem tots, que aquestes òperes prenen molt sentit, el seu relleu és importantíssim just per aquesta coalició de riquesa creativa de la composició, la dramatúrgia, l'escenografia i la direcció escènica, la dramatúrgia final, la frase final que té l'Àlex i les frases finals de la música. No? És a dir, aquesta conjuminació és molt poc habitual i és un regal a la música, a l'òpera en general.